Hola, què tal? Com esteu? Anem a veure i a aprendre el relleu d'Àfrica. Aquest continent, que és el segon continent més gran de la Terra després d'Àsia, un continent que es caracteritza sobretot perquè és bastant pla. Els altiplans són els elements de relleu que més trobem a Àfrica. Aquest continent ocupa una part de l'hemisferi nord i una altra a l'hemisferi sud. Àfrica queda separat d'Europa per l'estret de Gibraltar. A l'extrem sud trobem el Cap de Bona Esperança, com l'altre límit nord-sud d'aquest continent. El Golf d'Aden s'endinsa entre la península aràbiga i la de Somàlia. A la zona central del continent es localitza el Golf de Guinea. El desert més gran del món és el desert del Sàhara, que es troba a l'Àfrica, a l'altiplà septentrional. Aquest desert envolta la serralada de l'Atlas, una cadena de muntanyes joves. En aquesta serralada destaca el pic Toubkal, de 4.165 metres. Dins el desert s'eleven el massís d'Agar i el Tibesti. El massís etiòpic s'eleva a prop de la costa del Mar Roig. El relleu africà combina el relleu pla d'altiplans i massissos aïllats amb fosses i depressions. La zona oriental del continent es caracteritza per contenir la fossa tectònica més gran del món, el Rift Valley, al costat de la qual s'allotgen diferents massissos i pics com el Kilimanjaro, de 5.895 metres d'altitud, un dels més alts del món i que és d'origen volcànic. També trobem el Kènia, de 5.194 metres. Els deserts de Kalahari i Namíbia ocupen l'altiplà de Katanga i les muntanyes de Draken s'eleven al sud-est. Al nord-est trobem la península de Somàlia, també anomenada la banya d'Àfrica, perquè s'assembla a la banya d'un rinoceront. I al sud-est trobem l'illa de Madagascar. Els grans rius africans solen presentar ràpids en el curs baix perquè han de salvar molt ràpidament el desnivell. En les regions desèrtiques del nord i el sud-est, els rius són intermitents, és a dir, baixen secs durant una part de l'any. En canvi, els de la zona equatorial porten força aigua sempre. El vessant mediterrani està integrat per rius molt curts i poc cabalosos, a excepció del Nil, que és el riu més llarg del món i forma un gran delta a la desembocadura. Al vessant atlàntic, la majoria de rius són cabalosos. El Congo, que recorre la selva equatorial amb una elevada pluviositat, és el més cabalós del món. A l'Atlàntic trobem també el riu Orange. El vessant Índic està format per rius curts i cabalosos, com el Zambeze i el Limpopo. A l'Àfrica, a més de rius cabalosos, hi ha un bon nombre de llacs. Els més importants s'han format al llarg del Rift Valley. Al nord i al sud del continent, en zones àrides, hi ha cursos d'aigua que van a desguassar en conques interiors i formen llacs estacionals, les aigües dels quals oscil·len molt d'una estació a una altra. Pel que fa al clima, el continent africà presenta una important varietat climàtica
i podem distingir els climes càlids, els climes temperats i els climes freds. Els climes i els paisatges càlids els trobem en aquelles zones per on passa l'Equador. L'Equador passa gairebé pel centre d'Àfrica i la major part del continent es troba entre els dos tròpics. Per això, els climes dominants són els càlids. Entre els climes càlids hi destaca el clima equatorial al centre, al voltant de l'Equador, des del qual se succeeixen, cap al nord i cap al sud, franges de clima tropical i desèrtic. El clima equatorial es caracteritza per les elevades temperatures i abundants pluges tot l'any. El clima tropical té dues estacions, la seca i l'època de les pluges. El clima desèrtic es caracteritza pel contrast de les temperatures entre el dia i la nit i precipitacions molt escasses. També hi trobem les formacions vegetals pròpies d'aquests climes, la selva, la sabana i el desert. Al nord del continent hi ha el desert del Sàhara. Entre els climes temperats del continent africà distingim a l'extrem nord-oest del continent, a la riba de la Mediterrània i en una petita zona al sud-est hi ha clima mediterrani, amb boscos, d'alzines, pins i també matollars. Al sud-est, que rep la influència directa de l'Índic, el clima és oceànic. Els hiverns són suaus i els estius molt calorosos. Les precipitacions són escasses i normalment es donen a la tardor i a la primavera. Entre els climes freds del continent africà distingim el clima d'alta muntanya, que es dona a les zones més elevades on els cims de les muntanyes presenten neus perpètues.